Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquest llibre, Nou illes al nord, de la Mònica Batet. És una novel·la amb la qual ens explica la història d'una noia i es fa d'una forma singular. És la construcció d'aquest personatge a partir del testimoni d'altres sis personatges que al llarg de la narració es van explicar la seva relació amb aquesta noia. És un relat que transcorre al nord de la península escandinava, ja fregant el cercle polar àrtic, i és un espai també molt ben trobat, magníficament descrit. No sé, trobo que la portada del llibre és molt representativa, aquesta típica escena escandinava d'un poble petit. Tota l'estona, a través del relat, es va explicant, descrivint d'una forma magnífica aquest paisatge, que és un paisatge d'illes gairebé verges, amb territoris, podríem dir, adàmics, on gairebé mai abans s'hi ha posat el peu, l'ésser humà. I és una història que, a partir d'aquestes sis veus narratives, com us deia, es va construint aquest personatge que és una noia que no viu en aquestes illes, viu al continent, però que es veurà impel·lida a fugir de casa seu fins a aquestes illes que el llibre es nomenen les illes properes. La història ens explica que el personatge central és una noia que es caracteritza perquè té una cicatriu a la galta a causa d'un accident que va tenir quan era petita, però que és una cicatriu que, lluny d'estigmatitzar-la o de fer-la més lletja, per dir-ho d'alguna manera, li proporciona un cert atractiu, un cert encant, que tots els narradors, tots els que ens van explicant la seva història, ho posen de relleu. És una noia que, quan és petita, el seu pare abandona la família, se'n va amb una altra dona, i això causa un problema greu a la mare, un desequilibri total, que acaba d'una forma bastant malament, no? I a causa d'això, aquesta noia, que mentrestant s'ha estudiat i s'ha convertit en una mestra, decideix fugir de l'espai on havia viscut, bàsicament per evitar la coincidència amb el seu pare, que de tant en tant se'l va trobant i fa com si no la conegués de res. Això genera en ella com un sentiment de dolor intens i de rebuig a la figura del pare, però també se li crea en ella un sentiment de dificultat per poder expressar els seus sentiments d'una forma clara i sobretot la dificultat per poder estimar. La història es va construint com una mena de trencaclosques entre els personatges que ens la van explicant i, en el fons, és una història d'amor. Una història d'amor molt bonica. Els personatges mateixos, per ells mateixos, aquests sis persones, que són molt diverses, perquè hi ha des d'un nen, des d'un alumne d'aquesta mestra, fins a un tractant de plantes, una mestressa de casa que coneix amb aquesta noia ocasionalment, la germana d'un fotògraf que coneix amb aquesta noia. Vull dir, es va fent un relat amb fons molt indirectes. Aquests personatges, són tots ells, també tenen unes històries particulars que també es van descrivint aquí, i aleshores aquí la Mònica Batet fa una magnífica exploració psicològica de la condició humana, no? Sentiments com la incertesa, la necessitat de fugir, la voluntat de tirar endavant a la vida, la por, totes aquestes passions, tots aquests sentiments, aquests personatges ens els van expressant i l'autora ho retrata perfecte, magníficament. És una novel·la que està narrada d'una forma molt propera,
Tots aquestes veus narratives, doncs, ho expliquen tot en segona persona del singular, o sigui, és com si s'estiguessin adreçant directament al lector, de tu a tu, i aquí doncs apareixen doncs una forma de narrar molt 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 directa, no, amb molts pleonasmes, amb moltes incerteses quan està narrant, constantment el narrador diu: "No sé si t'ho acabo d'explicar bé, no sé si tu entendràs el que vull explicar-te." O sigui que està és molt molt original, no, la manera d'explicar, molt directa, i això fa que el relat sigui molt molt intimista. És una novel·la també que fa una gran exaltació a la naturalesa. Aquesta portada que us explicava abans, no? Aquestes illes paradisiaques i idíl·liques, doncs, estan molt, molt ben descrites, sobretot la qüestió que fa referència a la vegetació, a les plantes, a l'exuberància del món natural. Està molt, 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 molt ben narrat. I després també ens explica moltíssim el joc de llums que hi ha en aquestes latituds tan, tan elevades, no? El fenomen de les nits blanques, no? L'explica moltíssim. I és tot plegat, fa que el lloc aquest d'aquestes 9 illes properes, doncs, siguin un lloc especialment enigmàtic. Un lloc que, malgrat que es digui illes properes, la gent del continent doncs pràcticament no hi va mai, i tenen molts perjudicis, molts, perquè hi ha molts tòpics de que són gent molt tancada, que no saben parlar bé la llengua, que són ferrenys i que són malcarats, i en realitat tot és un tòpic que es va destruint a mesura que el relat va avançant. És una novel·la, ja us ho deia al principi, magnífica. A mi m'ha agradat moltíssim i molt entranyable, i jo crec que és una molt, molt bona lectura per aconsellar-vos-la. Està editada per Més Llibres i res, i és una història que us farà passar una bona estona, ben segur, i que llegireu una història també que se surt dels cànons habituals de la narrativa actual i que ens transporta a un món, doncs, ja us ho dic, enigmàtic, amb uns personatges entranyables i que està molt ben escrita. Doncs res, doncs au, que tingueu bones lectures i fins a la propera.